Música per la Pau. Dijous a les 10 del vespre a Tarragona Ràdio. Un espai de respecte i tolerància. Un programa realitzat pel col·lectiu Música per la Pau de Tarragona. Aquest cap de setmana, a Barcelona, i convocada per SOS Racisme, es celebra una nova edició de la Festa de la Diversitat. No sé si algú ha caigut en que la denominació d'aquest acte pot ser una redundància. Així, generalment, les festes ja estan fetes per divertir-se, perquè allò que és divers ens faci gaudir. Però deixem-nos estar de jocs etimològics, perquè el cert és que SOS Racisme, en batejar la seva festa, va pensar més en fer front a la por i, per tant, a la recança i, per tant, al rebuig del desconegut, de l'emigrant, que no pas en una tautologia. Malgrat viure en una de les estacions de servei de les autopistes de la informació, la nostra cultureta sobre el món no deixa de ser desesperadament minsa. A casa nostra, amb la comprensible mania d'anar pel món ensenyant el nostre injustament menyspreat melic, no fotem gaire cas de les sinuoses formes d'altres melics. Això es patent, per exemple, en el poc interès per entendre i per parlar altres llengües, ni que siguin aquelles que ens han omplert un fotimer d'hores lectives. Però és aquí que la pressió nord-sud ha fet que un 1% de la nostra casa provingui d'indrets, de vegades molt propers, que no sabem situar dins un mapa en el que el Gran Canyó del Colorado és molt abans que la cordillera de l'Atlas. Tant de bo que aquesta immigració serveixi per un parell de coses, per a què en recordar que fins ara hem sigut un país d'emigrants i, tot sigui dit, de vegades amb relativa bona sort, Mèxic, Argentina. Recuperem aquell sentiment de ser ciutadà del món, de ser cosmopolita, tal com ens proposaven fa més de 2 mil·lennis. Ara no sé si eren els ciutadans recs o els metecs, els seus estrangers. No tots anem a començar. El fenómeno de la inmigración continúa haciendo pesar sobre el futuro de nuestro país una amenaza mortal. Se abandona al pueblo francés a una verdadera invasió. Jean-Marie Le Pen, 1985. Sobre los extranjeros,
son los extranjeros los que hoy quieren imponer sus costumbres en las mezquitas y el velo en la escuela. Mañana la poligamia y la ley coránica para el matrimonio, la herencia y la vida civil. Jean-Marie Le Pen, 1989. Brahim Burnaf, el dilluns passat, va ser assassinat, va ser llançat al riu per 3 caps rapats. És difícil, la veritat, quan diem que tothom té dret a la vida. Se me fa difícil avui pensar en aquestes 3 persones i dir això, que tenen dret a la vida. Lo greu va ser que al voltant d'aquestes 3 persones n'havia un centenar que no van fer absolutament res. És normal que la gent que escolti les paraules de Le Pen llanci a un pobre marroquí de 21 anys al riu del Sena. Així que avui volem dedicar aquest programa, a la medida de les nostres possibilitats, a Brahim Burnaf. Matí de primavera del que aviat farà 12 anys. Arribava a la ciutat per la porta que té al mar, en un barco transatlàntic des d'un continent austral. Un xicot viatger que duia una gran curiositat. Els amics en la distància havia hagut de deixar. Tot un món intens de festa que solia freqüentar. La seva ciutat gegant coneixia pam a pam i aprenia del carrer les qüestions fonamentals. Un ambient cosmopolita i d'una gran activitat va sorprendre gratament la que noia a l'arribar. Quasi 30 anys cautiva no havien pogut canviar a l'enèrgica ciutat que començava a despertar. Emigrants i forasters inundaven els carrers en un còctel de demencials de turistes amb obrers. Obert i càlid el cor dels seus habitants, es nutria des de sempre de tradicions ben diferents. Hi ha gitanos i jueus, valencians i portuguesos, andalusos i argelins, mallorquins i aragonesos, i unes bandes que van plenes de fecunda humanitat. Un oci de tolerància impossible d'amagar. Copa a copa descobria els seus racons més amagats en extenses caminates a les hores escolars. Un itinerari ric de xerrades i de bars, des del Tibidabo al mar i del Besòs al Llobregat. Hi ha gitanos i jueus, valencians i portuguesos, andalusos i argelins, mallorquins i aragonesos, i unes bandes que van plenes de fecunda humanitat. Un oci de tolerància impossible d'amagar. No us heu equivocat. Un dijous més esteu escoltant Música per la Pau. Avui fem el programa el Pep Anton Clua i el Romà Soler, i els heu escoltat tots dos, jo mateix, Martí Pineda, i els controls, Joan Maria Bertran.
Aquest cap de setmana celebra a Barcelona la tercera Festa de la Diversitat, organitzada per So Racisme conjuntament amb diversos col·lectius d'immigrants. Aquest any, uns 90. Es tracta d'unes jornades de trobada lúdica de les diferents cultures i ètnies que conviuen a Catalunya. Els actes tenen lloc al Moll de la Fusta i inclouen actuacions musicals, debats i moltes altres coses de les que us parlaran avui els nostres companys durant el programa. Aquest any, la Festa de la Diversitat coincideix amb l'Any Internacional de la Tolerància decretat per l'ONU i amb la campanya del Consell d'Europa contra el racisme, la xenofòbia i l'antisemitisme. En un moment en què els moviments feixistes estan creixent a Europa, crec que és important parlar d'aquesta festa. El Pep Anton abans ens ha parlat del cas del jove marroquí que l'altre dia va ser llançat al Sena per uns skinheads durant una manifestació ultradretana. Per parlar-nos d'aquesta festa, que considerem especialment important aquest any, tenim amb nosaltres el Jordi Navarro, membre de So Racisme, número 2 de la candidatura d'Iniciativa als Verds aquí a Tarragona, a l'Ajuntament, i Josep Maria Iago, que els antics oients del programa el reconeixeran de seguida perquè era el conductor del programa fins que altres afers el van obligar a deixar la feina. Bona nit. Bé, podríeu començar a parlar-nos una mica dels trets generals d'aquesta festa, per què es fa i de més, no ho sé. Bé, la tercera festa una mica es fa perquè s'havien fet la primera i la segona i havien sortit molt bé. I llavors el que és important remarcar és que és un espai, serà un espai on podran coincidir diferents cultures, on d'alguna manera podrem conèixer com viuen altres gents en altres llocs del món o altra gent d'altres llocs del món en aquest racó del món. I llavors d'alguna manera enguany és molt important perquè a partir de la crítica que es va fer l'any passat a partir de la segona festa de la diversitat, es va considerar que calia d'alguna manera intensificar també la part reivindicativa de la festa. I llavors el que heu comentat dels fets aquests a França doncs ens reafirmen en què evidentment cal intensificar, cal remarcar l'aspecte reivindicatiu. Llavors, abans comentàveu tot això que ha passat a França. Bé, hi ha hagut uns autors materials, hi ha hagut una sèrie de gent que ho han vist i no han intervingut, hi ha hagut una sèrie de politicastres que ho han promogut d'alguna manera, amb les declaracions quotidianes ho estan promovent, i llavors, evidentment, és diferent, però a Espanya tenim una llei d'estrangeria que també genera por, criminalitza els immigrants i podria generar situacions com les que està vivint França. Llavors, en tot cas, ara anirem seguint parlant del tema. Aquestes jornades, pel que he sentit, pel que he vist així pel damunt del programa, entre altres coses hi havia debats, no? Debats que de fet intenten centrar alguns d'aquests temes, com aquest, em sembla que un d'ells parla sobre la situació del feixisme a Europa actualment, crec, no? Una mica remarcant això de la part reivindicativa, llavors s'han programat més debats que l'any passat, i llavors tinc aquí el programa. El primer debat és el dissabte, el 6 de maig, la festa és el 5, 6 i 7 de maig, al Moll de la Fusta, a Barcelona. I llavors el dissabte n'hi ha una a la 1 sobre la discriminació de l'esport per causa de la llei. I a les 5 sobre l'auge del feixisme a Europa, que fan les organitzacions antiracistes. Després hi ha uns altres debats, el mateix dia, el dissabte 6 de maig, a les 7 del vespre, hi ha un debat sobre l'actualitat i perspectives a Algèria, i després el diumenge hi ha un altre debat a les 12 sobre el dret de vot dels immigrants extracomunitaris, que això, per cert, coincidirà també amb una altra sèrie d'activitats que més endavant en podem parlar. Estic mirant els convidats d'aquest últim debat que estàs dient, el del diumenge 7 de maig a les 12, i sembla ser que els que hi participaran seran els caps de llista de les eleccions municipals, no? Sí. Iesín, per damunt, Pilar Rahola, Enric Lacalle, del PP, Pilar Rahola, Esquerra Republicana, Pasqual Margall, del PSC, Miquel Roca i Eugèlia Vintró. Què teniu que dir des de So Racisme sobre precisament això, el dret de vot dels immigrants extracomunitaris? Perquè sembla ser que el plantejament d'aquest debat
per un costat és oportú, però no vull pecar no sé, de dir abans les coses, però sembla ser que la postura de sorracisme hauria de ser contundent, no? De fet, el sorracisme es manifesta clarament, demana el dret de vot dels immigrants extracomunitaris i bàsicament perquè pensa que és ciutadà de cada municipi, la gent que viu i treballa, i estigui empadronada o no estigui empadronada, sigui legal segons la llei o no ho sigui, i també perquè pensem que és un dels factors bàsics d'integració, entre cometes, que podríem dir quan una persona pot decidir sobre qui han de ser els seus representants, decidir si vol votar o no vol votar, o el que sigui, vull dir que ho veiem molt important. En aquest cas, jo em plantejava si teníeu molt definits els objectius d'aquestes festes, la tercera com de les altres. Els objectius bàsics que són, doncs, donar a conèixer els fets culturals i ètnics d'altres cultures perquè d'alguna manera resultin més familiars, per fer veure que hi ha molts trets comuns, potser en el fons, darrere de les aparents diferències. De fet, sorracisme, té molts objectius, però els dos grans eixos d'objectius de sorracisme seria, per una banda, el d'oposar-se activament, d'una forma no violenta, a qualsevol acte de racisme, discriminació, agressió, etc. I l'altre gran eix d'objectius, d'alguna manera, seria el de treballar per la diversitat, el de treballar per donar a conèixer altres cultures. Aquesta festa de la diversitat, d'alguna manera, fonamentalment el que intenta és aconseguir un espai on d'una forma molt distesa, bastant lúdica, etc., es pugui conèixer gent d'altres cultures sense oblidar la part aquesta més reivindicativa que està representada pels debats i per tota una sèrie d'altres actes que hi haurà. De fet, lligat a això, hi ha més de 90 estants ficats pels propis col·lectius d'immigrants, i no sols d'immigrants, sinó de minories culturals de casa nostra, i on es fa públic diferents tipus de parcel·les de la seva cultura, vull dir, d'àmbits culturals, de literatura, vull dir, realment és una font de riquesa per la gent que hi participa, no? I sembla ser que s'intenta fer compaginar una mica els debats així reivindicatius amb la part lúdica, no? Perquè també hi ha concerts, no? d'Antonio Flores, de Mori Encant, de Maria Cinta, Rosa Zaragoza. Una mica l'objectiu ja l'has dit, però què espereu d'aquesta tercera festa de la diversitat? Home, a veure, esperem, l'any passat hi van assistir a la segona festa de la diversitat al voltant de les 30.000 persones. Llavors, 30.000 persones de Barcelona i d'altres llocs coincidint, podent veure, l'any passat em sembla que eren 70 estants de diferents organismes, de diferents cultures, representatius de diferents cultures. Allí hi ha, en aquests estants hi ha mostres folclòriques, fulletons sobre les activitats de cada entitat, hi ha mostres de roba, de jocs, de diferents cultures. Hi ha, com deies bé, els concerts aquests, però d'alguna manera hi ha com a dos tipus de concerts. D'alguna manera hi ha els concerts que hi haurà a l'escenari central, i després hi ha tota una altra sèrie, uns altres petits escenaris i una altra sèrie d'activitats sense escenari dels mateixos col·lectius. Llavors hi haurà, d'una forma més o menys improvisada, tota una sèrie de petits concerts. Per exemple, potser sortirà un grup de capoeires que improvisarà allí una dansa de capoeira brasilera, o poden sortir altres activitats paral·leles. Llavors, d'alguna manera, el que intentes és, per una banda, que gent de diferents cultures pugui coincidir-hi tranquil·lament, i saludar-nos, i gent potser que ens coneixem d'altres guerres, doncs ens puguem saludar i estar tranquil·lament una estona. I per altra banda també es tracta de que la gent del carrer pugui apropar-se allí, pugui d'una manera tranquil·la veure que el que s'està venent de l'immigrant delinqüent que ve a robar el treball és mentida. D'alguna manera que es tracta de que la gent pugui conèixer la realitat d'aquestes persones que venen a guanyar el pa aquí. El coneixement és la forma
més radical i més autèntica de no caure amb la discriminació, el coneixement de l'altre. Així que, per acabar potser aquesta primera part, dir que el dia 5 i 7 de maig al Moll de la Fusta tindrà lloc la tercera festa de la diversitat, que començarà el divendres, dia 5 de maig a les 7 de la tarda, i fins al diumenge 7 de maig a les 9 de la nit tindrà lloc totes aquestes coses que una mica ens esteu explicant. També dir, no?, potser que el preu de la venda de l'entrada és simbòlic quasi, no?, perquè són 300. Jo més potser afegiria que inclús per la gent d'aquí a Tarragona potser es poden animar també a anar-hi tota la família, perquè pel que he vist també hi ha activitats infantils i un s'ho pot plantejar com passar-hi pràcticament el dia allà, no? Si va una família podrà tranquil·lament veure tots els estants, podrà assistir als concerts, podran anar als debats, podran adquirir productes de diferents cultures i els nanos i els no nanos podran participar en diferents tallers com, jo què sé, tallers de palmeo gitano, tallers de com fer estrenetes d'aquestes així tipus Rastafari, tallers de ceràmica... Bueno, doncs la proposta que fem d'aquí és que el dia 5, 6 i 7 de maig, en lloc d'anar a Port Aventura, aneu a Barcelona a la tercera festa de la diversitat al Moll de la Fusta. Bueno, tornem-hi. Ens podríeu explicar alguna cosa, les activitats que esteu fent últimament a SOS Racisme, però ja centrant-se a la ciutat de Tarragona? Bé, en l'àmbit aquest, lligat al que estàvem parlant abans, tot aquest mes de maig tenim diferents activitats al voltant de la qüestió aquesta d'interculturalisme, de coneixement de cultures, dir així d'activitats obertes que del 22 de maig al 4 de juny fem una exposició que l'ha fet a la Montse Cortadellas, que és una artista de Reus, la portem aquí a Tarragona i es fa a les voltes del circ. És una exposició al voltant d'una sèrie de diapositives que ha fet amb el pas de la Nacional que va a Cambrils i on es veuen els diferents... aquesta imatge típica de Tarragona d'un cotxe amb magrebins carregat d'alfombres i amb equipatges. Una exposició que l'ha anomenada l'estratègia del caragol perquè li recorda aquesta imatge d'un caragol, i tota l'exposició són aquestes diapositives i diferents cares de gent quan ha fet passes d'aquestes diapositives de manera improvisada a diferents indrets de
la ciutat, de pobles, llavors també es posa les cares de la gent en veure aquestes diapositives. Pensem que és un exercici intercultural interessant i per això vam decidir-ho portar a Tarragona. Després, el 25 i 26 de maig, un dijous i un divendres, fem 8 tallers lligats, semblants a que explica el Josep Maria de la Festa de Diversitat, per nens i nenes de 7è i 8è de les escoles que es poden adreçar a nosaltres, i en aquest sentit fem un taller de bímet i de flamenc vinculat a tota la qüestió de la cultura gitana. També fem un taller de jocs xinesos, un taller de música africana, un taller de trenat llatinoamericà, un taller de cuina sobre qüestions de menjar cuscús i aquest tipus de pastes, un taller de trenes, diguéssim, tipus Bob Marley, per entendre'ns, i un taller de llengua àrab. Llavors aquest saló, un minisaló de la diversitat, està muntat per això, perquè les escoles puguin trucar i l'aula participi en un taller un dia o un altre d'aquests dos, no? I l'última activitat que tenim prevista per mes de maig és el 15 i 17 de maig. Participem en la setmana pedagògica que ha organitzat la Universitat Rovira i Virgili i portem el taller d'interculturalisme des de Sorracisme, i això està obert a qualsevol, diguéssim, aficionat o professional que vulgui veure com treballa l'interculturalisme amb nens i nenes, no? Qui vulgui tindre més informació sobre tot el que has dit, en tan poc moment, on se podria Bueno, han donat dirigir? un telèfon, que és el 54 84 85, que és un telèfon que hi ha contestat automàtic, sobretot per les escoles que vulguin participar en aquests tallers, si estiguin interessats, doncs poden trucar aquest telèfon, torna-la a dir, 54 84 85. I deixar el missatge, llavors des de sols ens ficarem en contacte amb ells. El taller, on has dit que eren? Els tallers segurament no es faran a Torreforta, al Centre Cívic de Torreforta. Centre Cívic de Torreforta. Però hi poden participar qualsevol tipus d'escola i el que demanem és que vagi l'aula sencera. Simplement trucant al telèfon que has dit? Sí, trucaríem i, pues clar, els primers que truquin seran els que quan s'omplen els tallers, pues s'ha acabat, molt bé. El teu Crist és jueu, el teu cotxe és japonès, la teva pizza és italiana, el teu gas és algerià, el teu cafè és brasiler, les teves vacances són marroquines, les teves xifres són àrabs, les teves lletres són llatines, i goses dir que el teu veí és estranger? Ara, ens podries explicar una mica també la campanya Igualtat de Dret, Democràcia per a tothom, així molt resumidament? Molt resumidament, és una iniciativa que ha sortit de diferents moviments socials i, Sorracisme de Tarragona i, avui s'ha presentat també públicament, en aquest cas Sorracisme de Reus, el CITE de Tarragona, Centre Llatinoamericà de Reus i la Comissió Diocesana d'Immigració, donen suport a aquesta campanya que consisteix en 10 punts que es demanen a les candidatures que es presenten a les municipals que es defineixin sobre si estan a favor o en contra d'aquestes mesures, perquè enteníem la gent que hem donat suport a aquesta campanya que l'àmbit municipal és un àmbit molt important per treballar aquestes qüestions, com hem dit abans, i llavors hi ha una sèrie de mesures que han de reflectir aquesta multiculturalitat que hi ha a les ciutats. En aquest cas són 10 mesures i és això. Bàsicament la campanya consisteix en demanar el posicionament de les candidatures que es presenten a les municipals. Si no podem llegir els 10, per almenys un parell de punts o 3 que et semblen més significatius, que s'ha de tenir una postura clara, els podries també fer una petita... Bé, els més significatius són fonamentalment, el primer és la qüestió de la llei d'estrangeria, que queda molt clara des de Sorracisme, des de tots els moviments que treballen amb el racisme, que és una llei que per si sola produeix marginació, llavors es demana posicionament dels grups polítics en contra, en aquest cas, de la llei d'estrangeria. I una altra proposta és crear oficines d'acollida dels immigrants, perquè ens trobem en una situació que els immigrants arriben a les ciutats i no saben ben bé on anar, no hi ha acompanyants, no hi ha intèrprets, ningú els explica com està muntada la ciutat. Sí, una altra proposta interessant i que per desgràcia no es fa a les ciutats. I després hi haurien mesures vinculades, per exemple, a campanyes pel tema de l'habitatge, de sensibilització dels agents privats, de que lloguin pisos, o que els ajuntaments puguin avalar la gent que ve amb dificultats econòmiques, mesures de potenciar l'interculturalisme a les escoles,
El que dèiem abans del dret al vot municipal Sí, això també està, reculleix. sí, està la petició de demanar el dret a les municipals i finalment està la qüestió de demanar el 0,7 perquè entenem que fruit de la desigualtat econòmica del nord-sud és una de les causes principals d'immigració i es demana que les candidatures es posicionin sobre el tema del 0,7. Molt resumit seria. Molt bé, la veritat és que és força interessant i que convé que des de l'àmbit municipal les candidatures als polítics es defineixen sobre coses que ens afecten tan directament a tots. Si voleu dir alguna cosa més sobre la campanya aquesta o sobre alguna cosa que ens haguem deixat abans sobre el de la festa que hem parlat de la diversitat, sobre l'activitat de SOS aquí a Tarragona o afegir alguna més, és el vostre moment. En tot cas, recordar l'adreça de SOS aquí a Tarragona, que és a la cooperativa obrera, al carrer Fortuny número 23, i allà hi som normalment els dilluns de 7 a 9 del vespre i els dijous de 9 del matí fins a la 1 del migdia, fonamentalment per mantenir l'oficina de denúncies sobre agressions. Bueno, i recordar una mica el que deies tu, que fonamentalment abans de jutjar qualsevol persona i qualsevol cultura s'ha de fer l'esforç de conèixer-ho i amb un esperit obert, i totes aquestes sèrie d'activitats que hem dit són una bona oportunitat per aprofundir una cultura i a partir d'aquí fer judicis i llavors segur que tot el racisme no hi ha excusa per dir que no es coneix a l'altre el que està al nostre cantó. Avui tot un ben plegat d'activitats que hi ha l'oportunitat precisament d'això, d'apropar-se a l'altre per conèixer-lo de forma millor. Bueno, no hi parlaven els diaris, però una altra vegada en tornen a parlar. No és que s'hagués acabat, no és que s'hagués arribat a la pau, ni molt menys. De què estic parlant? Estic parlant dels Balcans. Quasi segur els que ens heu escoltat des d'aquí, perquè aquest programa Música per la Pau té el seu sentit i el seu origen
aquí precisament, a la guerra dels Balcans, els que heu escoltat des del primer dia, estem segur que sou molts, sabeu que ha estat així, i avui us tenim que dir que torna a estar la cosa molt malament. Torna a estar tan malament com que tornen a haver morts, ferits i massacres, bombardejos. Aquesta vegada han sigut els serbis de la Krajina que han bombardejat la ciutat, la capital de Croàcia, Zagreb. Així que, com que avui no en tenim temps i és un tema prou seriós, el dijous que ve dedicarem tot el programa a parlar sobre la guerra als Balcans i també a una cosa que està de plena actualitat, perquè segur que també tots vosaltres, o la majoria de vosaltres, esteu fent la declaració d'Hisenda. Parlarem també d'objecció fiscal. El dijous que ve no t'ho pots perdre. Parlarem d'objecció fiscal i de la guerra als Balcans. Bé, ja ho sentiu. Agraïm al Jordi Navarro i al Josep Maria Iago que hagin estat amb nosaltres avui i ja ens despedim fins dijous que ve. Us esperem. Bona nit.